i estem avui ací a Castelló, en el magnífic edifici de la Llotja del Cànem, per a presentar un nou llibre. Un nou llibre en l'aval del Lab d'Economia que tractarà el tema del despoblament. La Fundació és un conjunt de persones que des d'una visió progressista i valencianista vol reflexionar sobre temes d'actualitat del País Valencià. El llibre que avui anem a presentar porta per títol El despoblament en el territori valencià, una visió polièdrica. És un compendi d'uns 6 capítols que cada un dels 6 capítols s'ha desenvolupat investigadors i investigadores de les 5 universitats públiques valencianes i també coincidixen en que som els directors de la càtedra Avant a les diferents universitats públiques valencianes. Tots els capítols giren al voltant de la mateixa temàtica, que és l'anàlisi de la despoblació al territori valencià, centrant-se bàsicament als municipis rurals. Cada un dels capítols està enfocat des d'una perspectiva diferent, perquè cada un dels investigadors i investigadores, dels autors del llibre, perteneixem a diferents àrees de coneixement. És un treball molt interessant, molt oportú i molt necessari per l'anàlisi de les causes, dels impactes que ha tingut i que tenen els desequilibris territorials que es manifesten de manera de la despoblació, la pèrdua de l'activitat econòmica i definitivament la pèrdua d'oportunitats i de drets per a les persones que hi habiten.